M'agrada molt la música, sortir amb les amigues, llegir... M'agrada molt la música, m'agrada molt l'esport, estones amb amics... Tocava la guitarra, m'agradava molt tocar la guitarra. Escrivia, perquè ja en aquella època escrivia. Jo, per exemple, recordo molt, que és una gran diferència que ara notes, quedar amb la gent. Anàvem al cinema, però sobretot especialment llegint i sortint. Jugant molt a futbol, tot el dia estàvem jugant a futbol per seguir la pilota a tort i a dret, i després doncs llegint i llegint molt, perquè també això ho gaudia molt. Amb jocs manuals, les caniques eren el joc principal, no hi havia apenes, no hi havia videojocs.